amb nosaltres la nova etapa a Ràdio Sabadell. Ampliem la programació informativa, millorem el servei. De dilluns a divendres a partir de les 7, tota l'actualitat general amb visió local i tot el que passa a Sabadell. Molt bon dia, benvinguts com sempre a la notícia. Amb el millor equip de periodistes de la ciutat. Molt bon dia, l'Ajuntament ja té el... Al vespre, més temps de ràdio dedicat a l'esport. Allarguem l'anotador. Ens n'anem a la pròrroga. Fins a les 8. Al cap de setmana et proposem que t'actualitzis amb Ràdio Sabadell i l'informatiu en xarxa de 2 a 3 de la tarda. A partir de l'1 de març, més notícies, més esports. Nova etapa a Ràdio Sabadell. T'hi apuntes?